Prayer Rut was re-energized by these five hippie outsiders with a dream and a dollar. L'únic objectiu que tenia per rebeldia tenia que ser així, a França és el millor, doncs aquí serà millor que a França, què collons. Yo me fui de mi casa a buscar alguno de estos tesoros que estaban, por circunstancias históricas, olvidados. Cuando uno no tiene nada para perder, es más atrevido. Aquí tothom hi va posar el coll i tothom es va arriscar. Això només podien fer-ho quatre bojos com nosaltres, és que no podia fer-ho ningú més. Nada puede vivir acá. Es imposible. Para plantar viña casi hay que usar dinamita. La primera ampolla que vam posar al mercat valia 4.500 pessetes. Amb 4.500 pessetes tu compraves 90 litres de gasolina de l'època. Si no se podia vender a este precio, entonces esto sí lo teníamos claro, que no podíamos seguir. La història del Priorat és de les més antigues. El millor vi és el que té una història per explicar.